Amb el dit, Jan, no passa res. Jan, escampa-ho amb el ditet. Mira, jo faig això. Molt bé, molt bé. Què més, Laia? Ja hi podeu posar el pernil tot, el fuet, el formatge o la llonganissa. Podeu triar el que més us agradi. Qui vulgui una miqueta de sal al pa també li pot tirar, una miqueta de sal. I el formatge, com a... Com els ratolins, t'agrada el formatge? Molt bé, Laia, No sabran com un ratolí, això, tia. Mira. Mira en Jan, què ha triat en Jan? Pa amb tomàquet i... Ja està. Mira, fuet i pernil dolç. Llonganissa i pernil dolç. La llonganissa és aquesta més gran. I el fuet és aquest més petitó. El fuet aquest l'ha portat la Júlia. Ja està. Pernil dolç i formatge, l'Adrià. I en Miquel? Què tries, Miquel, amb el pa amb tomàquet? Mira, una miqueta és molt bo. Què has triat? Pernil dolç i què més? Molt bé. Carai, que ben posat. I la Sara? Sí, podem començar? Bon profit? Bon profit.